Bueno, això és el títol. El títol va de l'expressió del món subjectiu, del món de cada persona en un interior a través de l'objecte manipulat d'una manera artística, ¿no? És una manera d'intervenir en interiorisme. La mierda de vacas para vivir es un poco loco és l'expressió que l'usuari de la persona que va viure en aquesta casa utilitzava quan es va trobar la casa, que es va trobar tota plena com de merda de vaca i la tenia que treure per portar tot el que portava dins. És una casa del Prepirineu aragonès, una casa del segle XVI amb força interès, que aquest personatge, que en l'última fase de la seva vida ja intenta que sigui com un observatori del món. Des d'aquí ell, a més a més, dipòsit de totes les seves obsessions. Tot el tema anirà per aquí. És la intervenció d'una persona en la seva última fase de la seva vida i una manera d'intervenir en l'espai projectant tot el seu món interior, a través, en aquest cas, de l'escultura o de l'objecte manipulat que es transforma en escultura. Us poso textos que a mi m'han acompanyat sempre en la meva vida com a estudiant de disseny i interiorisme i, bueno, per exemple, aquest Walter Benjamin que tracta aquests temes. ¿Quién me descubría, está en castellano porque la traducción la tiene en castellano? ¿Quién me descubría podía hacer que me quedara inmóvil como un ídolo debajo de la mesa, que me entretejiera para siempre como fantasma en la cortina? Bueno, la casa fue el arsenal de les màscares, màscares, impostura. Això és aquest, quan vas a la casa i entres a la casa ja trobes aquest element, que ens parla d'aquest llenguatge provocatiu de Marcel Duchamp, que és un personatge bàsic per entendre la cultura del segle XX. La presència d'aquest sanitari ja ens parla d'un paisatge interior amb el qual passa alguna cosa, els límits, allò que trobarem a dins seran diferents d'una intervenció normal. Aquí tenim una intervenció d'aquest personatge, d'aquest escultor, que és agafar un radiador, el que fa Duchamp, agafa un objecte, el treu de context, el manipula i el crea amb objecte artístic. És un radiador tractat i és una escultura en el que és la acequia de la casa. L'interior és un interior molt especial, un interior en què ell manté l'estructura original i només aplica aquests objectes que ell projecta la seva obsessió, totes les seves dèries. A part, la casa sona la música constantment, música antiga, medieval o no, i després la ventilació, la llum, l'olor de les cases de camp, tot això fa que l'espai el captis per als 5 sentits, vista, oïda, olfato, tots. I té aquesta manera aquí tenim un altre objecte Duchamp, un somier de llit que està adaptat a Manel Clot és un altre també crític d'art que investiga aquests temes. Es un texto, es en este aspecto de la cosa tridimensional que las imágenes virtuales han dado paso a la icona física en la cual se ha abandonado la representación ilusoria en favor de la presentación evidenciada y se ha ampliado de una manera extensísima en el repertorio de recursos y de ingredientes, así como las posibilidades de recrearlos para poder otorgarles una determinada fisonomía y adjudicarles una función estética intelectual. Altres artistes també, ja més propers, Warhol, que és el més emblemàtic, que treballa amb l'objecte i el manipula i el canvia d'això. El personatge, tampoc s'entén la casa sense el personatge, sense la història particular. Vull dir que en un interior tu pots intervenir de dues maneres. Aquí no es veu molt bé, però cada objecte que és l'habitació on dorm té una explicació darrere. És un espai que nosaltres ens costa compartir molt, però el vivim molt bé, ens és agradable conviure amb ell. Però n'hi ha alguna cosa que no fa que no es pugui introduir amb ell, que és la dèria personal. Això és el bany sempre treballant amb aquests objectes, aquesta reinterpretació de cadascun dels elements. Homestad també és un altre autor que a mi m'ha guiat molt als meus estudis, perquè sempre parla del llenguatge i la seva dissolució.
un altre text d'ell, pero una vez desprendido de mí ese extraordinario encantamiento, ya no sé decir nada de ello. Soy entonces tan incapaz de mostrar con palabras sensatas dónde está esa armonía entretejida entre mí y en todo el mundo. Aquesta incapacitat que pots tenir per articular, per emetre un llenguatge, un codi, i treure'l de la teva experiència personal, no? Això és el bany, ell tot ho tracta, ho treballa, el banyament està pintat per ell, també la dutxa són dos tapes d'un dipòsit d'uralita que fiques a dintre i és com una dutxa que està força bé. És una casa que jo havia anat amb amics, anava molt sovint, no? I després la història, el que us comentava, la història personal, no? Malcolm Lowry també és un personatge que també tota la seva obra està parlant de les seves obsessions i la seva addicció al mezcal, no? La droga aquesta mexicana. Aquest senyor, aquest concret, és la seva addicció a l'alcohol. Eso es el pasadismo, un texto de Lowry, ¿no? En este caso no habría habido recurrencia por medio de voces irreales y engañosas y formas de disolución que cada vez más se asemejaban más a una sola voz, a una muerte más muerte que la muerte misma, sino una infinita dilatación, una infinita evolución y extensión sin límites, en que el espíritu era una entidad perfecta e íntegra. Bueno, és això, entrar en una intenció molt forta, molt bèstia d'un interior i acoplar-te amb ella des de l'exterior, no? Però sí que convius i se't queda com gravat per tota la vida, no? Aquella manera d'intervenir en un espai. L'última escena és d'aquest Crist sacríleg en les golfes, que ell, diguem-ne, abomina la seva etapa catòlica de quan era petit i fa un Crist aquí que no es veu a la foto, però li va caient com gotes del miembro.